Molt bé, i a nivell cultural acabem aquest bloc informatiu parlant de nivell cultural d'un projecte que es va presentar, Emma, sobre Aprenem, que es diu Aprenem, sobre la possibilitat o la capacitat d'aprendre llengües d'una forma un punt diferent del que com ho fèiem fins ara. Sí, sobretot assequible, perquè si una cosa tenen els idiomes és que has de posar-hi alguna mena de diners. El que es tracta és que entre veïns que saben diferents llengües, ells s'autogestionin i puguin aprendre les diferents llengües entre ells mateixos. I això es fa a la Biblioteca de Llafià Xavier Soto i comença aquest mateix mes de novembre i es tracta d'aquest projecte d'aprenentatge de llengües. Es tracta, com et deia, d'una iniciativa d'intercanvi de coneixements entre els seus participants i que ja es fa a d'altres localitats, per exemple a Barcelona. L'aprenentatge es basa en la lectura i la conversa, que es desenvolupa en grups petits de màxim 5 persones. Els participants poden indicar quin idioma volen aprendre i si són capaços d'ensenyar alguna altra llengua a la resta dels seus companys. La iniciativa doncs, té un cost zero perquè són voluntaris els que ho fan. Molt bé, anem a escoltar a protagonistes d'aquesta iniciativa. És un projecte que està en altres poblacions de Catalunya i es tracta de fer intercanvis de llengües, intercanvis lingüístics. En un grup de gent hi ha tota una sèrie de llengües que es parlen i també hi ha una sèrie de llengües que es volen aprendre. I aquestes llengües s'aprenen simplement parlant i llegint. Una manera revolucionària i molt enriquidora i dinàmica d'aprendre un idioma i al mateix temps aprens i ensenyes tu un idioma que saps. I això és molt positiu a nivell també a nivell de socialització, fer noves coneixences.